La campanya Cardedeu Respon s'acabarà de perfilar en una reunió el proper dia 13 de maig a la Sala de les Columnes. Les entitats s'hi han volcat i han començat a presentar propostes imaginatives per recollir no només aliments, sinó també diners per donar resposta a les necessitats de les famílies més pobres. La Maria José Cáceres és una de les impulsores d'aquesta campanya. Bona nit. Hola, bona nit. Maria José, explica'ns una mica com neix aquesta iniciativa popular per organitzar aquesta col·lecta. Exacte, m'agrada que diguis popular perquè és una iniciativa que parte de, diríem, una conversa de dues persones que es troben al carrer preocupades per la situació que estem vivint. I mirem de trobar una solució o una ajuda o a veure, aquello que diem sempre, a veure què fem, què es pot fer. I la paraula és aquesta, què es pot fer. A raïs d'això, llavors contactem amb persones que estan connectades a través dels serveis socials, de l'Ajuntament, que tenen coneixement de com estan les coses i a través de Càritas, i ens adonem de que Cardedeu també té problemes. No? No podem resoldre tots els problemes perquè no està al nostre abast, però volem col·laborar d'una manera normal en ajudar les persones perquè almenys puguin passar d'una manera més planera tota aquesta situació. I ens hem posat en contacte amb totes les associacions del poble. La veritat és que van tenir una reunió el dia 17, que va anar molt bé, perquè jo no m'ho esperava que vingués tanta gent i tan diversa. I tothom, és com, saps allò, com la pedreta que cau en un estany i que forma com unes ones i que tothom col·labora i s'afegeix. Em penso que pot tenir ressò, això, i ara el que necessitem és publicar-ho. Per això farem una campanya, per explicar a tothom el que hem de fer i el que anem a fer. Perquè quines activitats es preparen? El dia 30 de maig serà el dia de la col·lecta. El 30 de maig serà la col·lecta total. Abans d'arribar al 30 de maig tenim unes publicacions. Vull dir, nosaltres tenim una copisteria que amablement s'ha ofert, és la seva contribució, a imprimir uns cartells, uns tríptics que a través del patronat es farà un bossoneig i es deixaran a les cases, a totes les cases de Cardedeu, el qual és una ajuda molt gran, això, perquè arribar la informació a tothom costa una mica més, no? I això és una gran ajuda. Després hem de penjar uns cartells per el poble, no seran tampoc tants, i després amb la vostra, de diferents actuacions que puguem fer aquí de part vostra a través del teletexto este que es fa i tot això durant la setmana, per anar precisament prenent consciència d'aquest problema, no? Perquè és una cosa que si estàs a casa i no t'ho explica, no te n'enteres. Però quan te n'enteres, has de fer alguna cosa. I d'ahir va sorgir la... No, no és res més que això, un moviment de persones preocupades per la situació, no? Comentaves que hi ha copisteries, no? Que, per exemple, posava l'exemple d'aquesta copisteria que voluntàriament doncs col·laborava de la seva manera, sí, no? Que hi ha entitats, i des d'aquí suposo que també voleu fer una crida a entitats, empreses, a totes. Les empreses encara no les hem tocades, perquè, vull dir, com que això tampoc volem que sigui una cosa d'avui per demà, sinó que tingui una projecció de cara al futur, doncs hem pensat que primer farem això, farem un hito, no? Una cosa en un moment determinat i en un temps determinat, que aquesta campanya pot durar fins a l'agost. De fet, està presentat com que duri fins a l'agost en diferents activitats. Després, al setembre, es tornem a reunir a veure com anirà, perquè en principi la idea és recollir una tona d'aliments, una tona. Vull dir, si això cada persona diu, jo, doncs mira, porto un litre d'oli, un altre un quilo de sucre, l'altre... Sí. Vull dir, això no representa res, però la suma de tot aquest total sí que representarà una cosa important que després nosaltres portarem a Càritas. Càritas ja té un... a través de los, conjuntament, millor dir, amb els serveis socials de Cardedeu, pues tenen una manera de distribuir-lo i ja tenen canals per la distribució i ja ho saben fer bé, pues penso que si tenim èxit pot ser una gran cosa, no? Comentaves que voleu que aquesta iniciativa sigui periòdica, eh? Que cada mes o cada X temps doncs, podeu fer aquesta recol·lecta, però la primera El 30 de maig. I coincideix amb la festa de les escoles i suposo que un dels punts de recollida serà aquesta festa, no? Naturalment, perquè a més, amb molta amabilitat el president de les AMPAs, es diu, de Cardedeu,
pues ha dit que ell s'ocuparà de notificar-ho a les escoles, de fer-ho tot, o sea, de s'encarregarà de les escoles, no? Perquè és que el problema és que necessitem gent. Necessitem gent perquè n'hi haurà diversos punts de recollida en tot el poble, no? Un d'ells, pues penso que n'hi ha molts, ja te diria, pues, la plaça Joan Alsina seria un, la plaça de Sant Jaume, o plaça de la Llibertat, la plaça de l'Església, Sant Corneli, plaça Ramon Massip, el pavelló, i pot ser que també hi hagi algú en la plaça de la Creu, que és la que queda una mica més llunyana, no? És possible, vull dir, tot això ho acabarem de redonir en aquesta reunió de la que tu has parlat el dia 13 de maig, perquè la primera va ser un contacte amb totes les... en un principi s'hi havien portat a terme, bueno, portat a terme no, vull dir, s'hi havia parlat d'un altre tipus d'activitat, però ara ens hi centrarem en aquesta del 30 de maig. Es calcula que hi ha unes 80 famílies, no?, que necessiten ajudes urgents. Això és el que es pensa, que n'hi ha unes 80 famílies que necessiten ajuda. El que passa és que, com tu saps, moltes vegades hi ha molta gent que per vergonya o per lo que sigui... pues no s'atreveixen a anar a les segures socials. Jo penso que haurien de deixar la vergonya, perquè és una situació que, no, que és, pot ser momentània, i és una situació en què ens podem trobar tots, m'entens? Ara uns i després uns altres. Per tant, vull dir, és com una família, vull dir, això, Cardedeu, el poble, és com una família. Si un té un problema, els altres l'hem d'ajudar en un moment determinat. Vull dir, la idea central és aquesta, no té res més. La intenció inicial també és recollir aliments, però tampoc es descarta que la gent pugui portar roba o diners? Home, la roba jo la deixaria aparcada en una altra... Nosaltres ara el que volem és recollir això. Si algú diu, no, no, jo, mira, això no em va, penso, que, i vol fer un donatiu que se dirigeixi directament a Càritas, que ells ja sabran com administrar-ho. Vull dir, aquest és la nostra idea és aquesta. Llavors havíem pensat també que a la plaça de Sant Corneli, com que sempre es fa alguna activitat, estem mirant de que hi hagi una mica d'animació també, perquè això no ha de ser un funeral, ha de ser una festa, no? La festa de no sé... De la solidaritat. De la solidaritat, exacte. Ho has dit molt bé. Per tant, estem en contacte amb grups i amb persones que tinguin alguna activitat lúdica o musical per animar una mica la... Totes aquelles entitats que tinguin idees, doncs que també les puguin aportar. Exacte. Per exemple, també el trenet que hi ha programat a la Fira de Sant Isidre, tot el que recapti, que serà un euro per la persona que vulgui utilitzar aquest trenet turístic, tots aquests diners aniran a parar a Càritas. A Càritas, exactament, que ells sabran ja com aplicar-los, perquè tenen experiència i ja ho venen fent tot això des de fa molt de temps. Molt bé, doncs no sé si vols afegir alguna cosa més. No, jo donar les gràcies a vosaltres, donar les gràcies a la gent ja abans per la seva col·laboració futura i tota la gent que vulgui col·laborar amb nosaltres, que ens hi falten de col·laboradors per atendre totes aquestes activitats, doncs els agrairíem que s'afegissin, donant el seu nom i el seu telèfon, i així ens podrem posar en contacte. Molt bé, en tot cas, recordar que el dia 13 de maig, a les 7 de la tarda, a la sala de columnes... Això sí, obert a tothom que tingui... Hi ha una reunió. Exacte. Per recollir, doncs, això, propostes de tant persones com d'entitats que vulguin col·laborar. I recollir personal, també, vull dir, persones que ajudin. Molt bé, doncs moltes gràcies. De res, a tu. Bona nit. Bona nit.